La competència deslleial és un dels problemes més greus als que s'enfronten diferents sectors productius de l'economia nacional. Bona part d'aquests sectors estan aglutinats al voltant d'una sèrie de paràmetres o denominacions d'origen que garanteixen la seva qualitat cara als mercats, però existeixen falsificacions que copien aquests productes, fabricats amb un menor índex de qualitat i venuts a un preu molt menor. Este fet provoca substancials pèrdues en sectors com el joguet, molt important a la subcomarca de la Foia de Castalla. Les pèrdues que l'Associació Espanyola de Fabricants de Joguets atribueix a les falsificacions ascendeixen a 167 milions d'euros anuals en el sector, una xifra que té nefastes conseqüències en relació al principal problema nacional, l'atur. Un estudi de l'Oficina Europea de Marques, OAMI, ha detectat que els ingressos que no rep el sector per les còpies barates redueixen les contractacions del sector jogueter en un 13,7%, augmentant més la xifra d'aturats en temps de crisi. Facturació és un Espanya està en un 16,6% de pèrdua de facturació de les empreses. De les empreses només els fabricants, eh? Hi ha una indústria auxiliar que en aquesta zona coneixem molt bé, que som una potència en indústria auxiliar pel sector del joguer, pel menatge, per l'automoció, per el que sigui. Que també n'hi hauria que quantificar-ho i sumar-ho. No? Però en Espanya és el 16,6% el que es perd en facturació. Estem en el quint puesto en la Unió Europea, no està gens mal, estem darrere de Romania i de Bulgària, i de, bueno, pues, tenim que acceptar-ho. I després en puestos de treball el 13% també es perd, és menys personal que es contrata per la pèrdua, evidentment, de facturació. El dany que se li fa al sector, a les empreses que són originals, que innoven i que dissenyen el seu producte, que després en el mercat pues, són copiats per empreses desalmais o competències desleals que copien aquest treball per tal de fer-lo més barat i aprofitar-se del disseny d'un altre, de la marca, dels valors, del reconeixement que un ha peleat i ha fet d'història ahir en el seu sector i en els seus clients i que se n'aprofiten d'esta forma indebida, no? I legal. Per a revertir una situació insostenible en una època de poques alegries monetàries, els jogueters han reclamat una major protecció per a la seva propietat individual. A més, reclamen que s'augmenti el control a les fronteres en quant a l'entrada de productes susceptibles de ser còpies, es refereix. De fet, consideren que les administracions deixen de recaptar uns 370 milions d'euros a l'any com a conseqüència de les falsificacions. És molt barat. És molt lucratiu, és molta la diferència de preu per ser competitiu frente a un producte que sí que complix i, a més, pues, les sancions són escasses i poc quantioses i res dissuasòries i, a més, pues, a l'empresari físicament, personalment, no li passa res. Entonces, jo crec que n'hi hauria que, dins de les moltes coses que es podien fer, n'hi hauria que començar per ahí, per tratar de fer complir a totes les mateixes regles del joc, pues, sent més dissuasòries les sancions en aquells que les incompleixen. El tema de seguretat, que és molt paregut, pues, també hi ha unes normatives, unes legislacions, uns requisits legals que n'hi ha que complir, i el no complir-los pues, es fa ser més barat i ser competència desleal, a més de posar en risc la seguretat del consumidor, que això va per davant. Hi ha una pèrdua d'impostos i de cotitzacions a la seguretat social, una per la pèrdua d'empleos i l'altra per la pèrdua de facturació, no? En termes d'IVA i altre tipus d'impostos de societats i aquest tipus d'impostos, o sigui que al final tots perdem. No? En xifres comunitàries, les pèrdues del sector ascendeixen a uns 1.400 milions d'euros, sent d'Espanya el quint país més perjudicat.